Com dèiem, els blaus van caure ahir eliminats de la Copa Catalunya al perdre a Reus per 2-1. Toni Saligrat va donar minuts als jugadors menys habituals, però tot i així l'equip va fer un molt bon partit. Al final, la millor efectivitat dels locals va acabar decantant una eliminatòria en la que el Lleida va mereixer alguna cosa més. Només Biel Medina va repetint l'11 de sortida respecte al partit de Logroño. Amb 8 lleidatans sobre la gespa i una mitjana d'edat propera als 20 anys, el Lleida va donar molt bona imatge a la capital del Baix Camp. Va rematar més i millor que el Reus, però va pagar car el poc encert de cara a porta. Jesús Imaz va reaparèixer i va estar molt actiu, protagonitzant accions d'autèntic perill. El Reus va necessitar molt poc per posar-se al davant el marcador. A la segona rematada a porta, l'1-0, obra de Dani. A la segona meitat, el Lleida encara va intensificar més el seu domini i va tenir ocasions més que suficients per solventar l'eliminatòria. Però en una contra, els del Baix Camp la van decantar del seu costat. Quedava més de mitja hora per endavant i els de Saligrat van seguir creant perill i mereixent almenys portar el partit a la pròrroga. Genís va frecar el gol en dues ocasions. Abans que Colorado, després d'una bona acció de Milla, fes el 2-1 al minut 92. Encara va tenir temps el Lleida per acaronar la pròrroga amb aquesta nova rematada de Genís, però es va imposar la tònica de tot el partit i l'encert d'uns i altres va ser determinant. Jo crec que el partit a la segona part igual haguera acabat 1-1, però hem tingut una pèrdua a camp propi de Genís Serra, que ha regalat una pilota, canvi d'orientació i gol de Dani. La diferència que crec que ha hagut avui entre el Reus i el Lleida és d'efectivitat de cara a porteria. Una competició menys pel Lleida, que ara es centrarà en la Lliga i la Copa del Rei.